Xerpa Romeo i Dulcinea són dues bases de dades gratuïtes que recullen les polítiques editorials de les revistes. Xerpa Romeo mostra les polítiques de les principals editorials internacionals. Quan cerques una revista concreta, Xerpa informa sobre què pots fer amb cada una de les diferents versions de l'article. Recorda que l'objectiu és poder posar en obert el teu article en un repositori, el DDD i el DDX. Per exemple, si cerquem Journal of the American Chemical Society, Xerpa informa que pots posar en obert la versió publicada de l'article només si has pagat el cost per publicar l'article en obert amb una llicència Creative Commons. En cas que s'hagi cedit els drets d'explotació editorial a través d'un Copyright Transfer Agreement, l'editorial permet posar la versió acceptada o postprint en un repositori institucional o temàtic amb 12 mesos d'embargament. Així com també es pot dipositar la versió submesa o preprint en uns repositoris molt concrets sense embargament. Xerpa ofereix enllaços directes a la política editorial de la revista dins la mateixa pàgina web de l'editor. És recomanable consultar sempre la web de l'editor perquè de vegades hi ha concrecions o especificitats que Xerpa no recull. Per exemple, hi ha editorials que permeten posar la versió publicada d'un article com a annex a la tesi doctoral. Això podria ser que Xerpa no ho recollís. Per això és recomanable consultar la web de l'editor. Dulcinea funciona igual que Xerpa, però en aquest cas el que mostra són les polítiques editorials de les revistes espanyoles. Si busquem, per exemple, la revista Ágora, triem la que ens interessa i Dulcinea mostra la política. En aquest cas, també podeu veure on es pot dipositar el vostre article, quina versió es pot dipositar i quin és el termini d'embargament que imposa l'editorial. Dulcinea també ofereix l'enllaç directe a la política dins la web de la revista perquè en puguis consultar les especificitats. Recorda que quan dipositis la tesi per compendi has de tenir en compte els terminis d'embargament dels articles que marca l'editorial per sol·licitar que la teva tesi s'embargui respectant aquests terminis. Si després de consultar Xerpa Romeo o Dulcinea o bé la pàgina web de la revista, veus que la política sobre dipòsit en obert no està clara o l'editorial no sembla que tingui una política específica, sempre et pots adreçar directament a l'editorial per sol·licitar un permís específic. Si l'editorial respon afirmativament, recorda que has de guardar sempre aquest avís. D'altra banda, tant Xerpa Romeo com Dulcinea també pots trobar casos en què l'editorial no permet el dipòsit en obert dels articles, com per exemple aquest cas.